Les platges de Viladecans han estat reconegudes a la 5a edició del Guardó Platges Verges, que entrega Ecologistes en Acció. El Remolar i la Pineda de Cal Francesc repeteixen en uns premis que ja els van ser concedits el 2011 i que tenen com a objectiu valorar la seva preservació des del punt de vista ecològic. Estem molt satisfets perquè una vegada més els valors naturals de Viladecans queden destacats perquè tenim la sort de tenir unes platges amb un sistema dunar realment important dins del conjunt del litoral català. Les de Viladecans i la platja llarga de Vilanova i la Geltrú són les úniques que s'han distingit com a platges verges d'entre totes les de les comarques de Barcelona.